Bona tarda, són les 7, això és BTV Directe i estem davant del Palau Sant Jordi, on en aquests moments està a punt d'obrir-se les portes al primer dels dos concerts que Alejandro Sanz farà a la nostra ciutat avui i demà. Ja que estan a punt, però encara hi ha dues noies que són les primeres que han arribat, intentarem fer-los ni que sigui una pregunta. Noies, les primeres que heu arribat a les 10, 9 hores aquí, què heu fet? Passar-vos-ho molt bé i què més? Molt bé, molt bé. Molt bé. Estoy nerviosa, ahora no me sale. És que estan a punt de abrir. Sí, ja estan aquí. Us heu explicat moltes anècdotes, heu menjat entrepans, heu pres el sol, heu parlat amb els... Què més? Amb en Fèlix, aquí, què més heu fet? Cascar. Comer olivas. Exacto, se nos han olvidado las cartas. Con el Feli y el Tony. Y el Tony. Y aquí me decían, no se pregunta por qué te gusta Alejandro Sanz, pues te lo voy a preguntar, ¿por qué te gusta? No tengo explicación, es el mejor. I m'heu dit per aquí darrere que ha tornat l'Alejandro Sanz que més us agrada, que ha vuelto. ¿Me lo cuentas? Bueno, ha vuelto a ser él, claro que sí, ha vuelto a ser él. No se había ido. Però em deia que us agradava l'Alejandro Sanz d'abans, que hi havia un punt de nostàlgia i que en aquest disc torna l'Alejandro Sanz més romàntic, potser. Sí, això mateix. Hi ha alguna cançó de les 15 del nou disc que us agradi més, menys, alguna preferida ja? ¿A que no me dejas? La primera? ¿A que no me dejas? La 11, vale. És una balada tipo Alejandro Sanz. Exacte, sí. Molt bé, perfecte. Alguna coseta més amb aquest? Mireu, que són un club de fans. Cariño, el próximo año te traigo, te quiero. 9 hores aquí, elles dos, Un aplaudiment per elles i també per vosaltres. Escolteu, alguna explicació d'aquest club de fans sobre Alejandro Sanz, algun concert que hagueu anat, alguna anècdota? Hi ha gent que ha anat a 5 concerts, hi ha gent que ha anat a més. Són 15 àlbums. Yo he ido a La Voz, me salté la seguridad y me hice fotos con él. Carambes, que temerària. I vosaltres a quins concerts heu anat? De quina gira? Menos uno. Menos el del año pasado, todos. Menos el del año Que pasado. tengo 9 años, es mi ídolo y... I quants en tens, si puc preguntar? 35. 35. Molt bé. Doncs escolteu, moltíssimes gràcies per atendre'ns en directe. Passeu-vos-ho molt bé. Vinga, gràcies al Fèlix, al seu company, dos controladors d'aquesta entrada, que han compartit també moltes hores amb ells. Bé, avui serà el primer concert en format amfiteatre. Són 14.000 persones avui, 14.000 persones demà. Sapigueu, si us agrada Alejandro Sanz, que encara hi ha unes poquetes entrades per avui. El concert és a les 9 i també n'hi ha per demà. Dit això, us hauré de dir algunes notícies més que estem cobrint aquesta tarda. Per exemple, ara a aquesta hora, també, quan passen 4 minuts de les 7, som als Jardins de Salvador Espriu a Gràcia, perquè hi ha una concentració del col·lectiu Stop Pujades Transport que exigeixen a l'autoritat del transport metropolità explicacions sobre el contracte d'una nova targeta de transport, la T-Mobilitat, que s'està acabant de definir, que s'ha de posar en marxa pròximament i consideren, denuncien d'alguna manera que aquesta targeta de crèdit, que serà un tipus de targeta personalitzada, beneficia a CaixaBank. També som en una inauguració d'una mostra de treballs d'alumnes de l'escola FX Animation, al convent de Sant Agustí, al Born. Avui serem a la festa d'inauguració i després veurem alguns dels treballs d'aquests alumnes, treballs en 3D. I per acabar, dir-vos que també som en directe aquesta tarda a la inauguració d'una altra exposició que es titula Els Martí, Serrallers i Forjadors i que és un repàs als 100 anys d'aquesta empresa familiar, a la seva col·lecció de ferro forjat, ferro treballat, i serà una oportunitat també per conèixer la història d'aquest ofici. En aquest cas serà el Cercle Reial Artístic a Ciutat Vella. Òbviament, darrere meu sentiu tota l'animació i l'expectació perquè estan a punt d'entrar a aquest Palau Sant Jordi a veure el seu ídol, Alejandro Sanz, però mentre no entren, el que farem serà connectar amb la Laura, que, com us deia, és als Jardins de Salvador Espriu a Gràcia. Vinga, doncs, les 7:05, fem el que us comentava. Mentre esperem aquesta imatge d'aquests fans entrant, aquests milers de fans entrant al Palau Sant Jordi, volem que la Laura ens expliqui des dels Jardins de Gràcia, els Jardinets de Gràcia, els arguments d'Stop Pujades Transport al voltant d'aquesta T-Mobilitat, aquesta nova targeta del transport.
Doncs d'entrada us volem explicar una mica què és aquesta targeta. La T-Mobilitat és una nova targeta que, com bé deies en sumaris, encara no ha entrat en vigor, que està a punt de fer-ho però encara no ho ha fet, i és una targeta que inclou els 84 títols tarifaris que teníem fins ara per moure'ns en transport públic a Catalunya. És una targeta personalitzada que inclourà un xip que identificarà tots els moviments que fan els viatgers, se'ls aplicarà descomptes i d'alguna manera sortirà més econòmic per cada viatger en funció del seu trajecte. És una targeta que està previst que hi hagi unes proves pilot a finals d'aquest any en el recorregut de la Universitat Autònoma de Barcelona, que el 2016 s'implanti a Barcelona i a Rodalies i el 2018 ja sigui a tot Catalunya. Per què som avui al BTV Directe aquí en aquesta concentració? Doncs perquè el col·lectiu Stop Pujades de Transport considera que el contracte que s'ha fet entre l'empresa que gestiona aquesta targeta, que és CaixaBank, i l'autoritat del transport metropolità, no és 100% públic. Hi ha unes clàusules secretes que no expliquen tot el funcionament d'aquesta targeta i que podrien beneficiar a CaixaBank, que, com sabeu, és una entitat bancària privada. Nosaltres esteu veient ara en imatges aquests primers assistents a aquesta concentració i nosaltres tenim a un dels representants de Stop Pujada, el Pau Sotelo. Bona tarda, Pau. Hola, bona tarda. Perquè ens expliquis en detall com heu detectat aquestes suposades clàusules secretes d'aquest contracte i per què considereu que haurien de ser públiques. Bueno, primer de tot, abans no eren clàusules secretes, sinó tot el contracte sencer era secret. Vull dir, vam tenir molta feina per poder llegir-nos el contracte, demanar-lo a l'ATM, primer ens l'ensenyaven, no ens el deixaven emportar. A continuació el van fer públic, a còpia d'insistir i posar doncs, peticions, i finalment tenim el contracte de T-Mobilitat on hi ha dos annexos que fan referència a la part econòmica que no s'han fet públics. De manera que nosaltres, des de Stop Pujades, que ja vam treballar per unes tarifes a preus populars, que hem treballat per la transparència i per un servei públic 100%, el que demanem és que es publiquin primer de tot aquests annexos. Creiem que és un contracte públic amb una entitat privada i, per tant, doncs, han de ser públics tots els annexos i tot el contracte al 100%. Creiem, al mateix temps, que un macroprojecte com aquest, de 60 milions d'euros atorgat a la Caixa, hauria de ser 100% públic. El transport públic creiem que ha de ser 100% en mans d'un consorci públic, que és de tots, no? I que és el transport que ens porta a tothom. I, en tercer lloc, que això vagi acompanyat d'una rebaixa tarifària. Per tant, aquestes tres reivindicacions en aquesta concentració avui aquí. Tinc entès també, per posar més context sobre aquesta qüestió, que a l'abril hi va haver un congrés de defensa del transport públic on vosaltres ja vau posar sobre la taula aquestes qüestions i que per part del govern municipal de Barcelona, ara alcaldessa Ada Colau ja va prometre en precampanya que això es revisaria, però no ha arribat a temps perquè des de Transport de la Generalitat han posat en marxa aquesta tarifa. Sí, aquesta mobilització ve d'ençà del primer Congrés de Defensa del Transport Públic, on una de les resolucions va ser seguir insistint que la T-Mobilitat fos pública, que la T-Mobilitat se'n publiquessin totes les seves parts del contracte i que estigués en mans de qui ha d'estar, que és en mans de l'ens públic, que en aquest cas és el Consorci de l'Autoritat del Transport Metropolità. No té sentit que aquest contracte signifiqui un reguitzell d'euros, de comissions, fins i tot d'indemnització, si no s'arriba a la demanda de servei establert, d'indemnització fins i tot a la Caixa. Per tant, nosaltres el que demanem a Santi Vila, el conseller de Territori, i a Isidre Fainé, president de la Caixa, que publiquin el contracte de la T-Mobilitat. Molt bé, moltes gràcies, Pau. Ho seguirem. Nosaltres continuarem aquí seguint aquesta marxa sobre aquesta T-Mobilitat i, per acabar, un apunt amb el que deia el Pau, només molt ràpidament, no només consideren que l'ENS ha de ser públic, sinó que, a més, privatitzant aquesta petita part que creuen que està privatitzada amb CaixaBank, es gasten molts més diners públics des de la Generalitat. Com us diem, d'aquí una estona tornem a connectar i us expliquem com va aquesta concentració.
Bé, doncs som en directe als Jardinets de Gràcia, passant 10 minuts de les 7 i també, com us dèiem, com us hem mostrat, som en directe a les portes del Palau Sant Jordi. I ara us podem mostrar aquesta imatge de tranquil·lament, perquè molt tranquil·lament, el públic del primer concert d'Alejandro Sanz de la gira Sirope va entrant, més dones que no pas homes, com us dèiem, amb molta calma, però també amb moltíssimes ganes d'escoltar a Alejandro Sanz en aquesta gira Sirope, en aquest concert en què hi haurà 14.000 persones i, com us dèiem, encara demà tindreu entrades si us interessés. El que fa unes hores ha tuitejat Alejandro Sanz sobre aquest concert era Barcelona, que ganas te tengo, te veo luego, el pelo sueltecito. Això és el que esperen tota aquesta gent, soltar-se el pelo, que diuen, i gaudir molt d'aquest espectacle. Bé, continuem amb la resta de connexions. Us deia que tenim un altre equip en directe al convent de Sant Agustí, al Born, així que anem-hi perquè el Gorka és en una festa. Fa uns minuts s'acaba de presentar l'exposició col·lectiva 3D Art Metamorfosi Digital, que recull 27 treballs d'alumnes i exalumnes de l'escola FX Animation 3D School. Després en veurem uns quants d'exemples d'aquestes peces fetes amb la tècnica de les 3 dimensions, però aquí al BTV Directe ens agrada mostrar-vos què és el que està passant a aquesta hora de la tarda a Barcelona i hem decidit mostrar-vos l'ambient que s'hi respira aquí al convent de Sant Agustí. Podeu veure alumnes i exalumnes de l'escola, professors i exprofessors i també alguns pares que han aprofitat per portar els seus fills a jugar aquí al pati del convent i s'han trobat amb aquesta festa de la inauguració de l'exposició. I entre totes aquestes persones també hi trobem a la Fàtima, directora de l'escola. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. I jo crec que amb aquesta mostra hem de deixar ben clar que el 3D no serveix només per a l'animació, sinó que moltes disciplines també interactuen, no? Bueno, cada vegada hi ha més disciplines on actua el 3D, on s'utilitza el 3D, no només animació, nosaltres també fem efectes visuals, el que seria el videojoc, i el que hem mostrat aquí a l'exposició és el 3D enfocat al disseny gràfic i a la fotografia i a la infoarquitectura. I a què respon que aquesta tècnica del disseny en 3 dimensions s'implanti cada vegada més amb altres sectors que anteriorment i històricament no funcionaven? Bueno, és una mica l'evolució, per exemple, el que seria la infoarquitectura, doncs ja no tenir que veure abans de comprar una casa o de construir una casa només els planos, sinó que ja la podem veure en 3D i això, clar, és un gran avantatge, per exemple, pels arquitectes. En la part que seria més creativa del disseny gràfic, doncs, clar, podem aconseguir imatges impossibles i l'artista pot arribar a quasi als límits de la seva imaginació perquè pot crear tots aquests mons fantàstics que s'imagina. I el fet que cada vegada més disciplines facin servir el 3D. Tu, com a directora de l'escola, una escola que va obrir fa 8 anys, consideres o has vist una evolució també en l'interès dels estudiants que potser decideixen interessar-se més per aquest tipus de formació? Sí, als principis de l'escola la gent coneixia molt poc. Avui en dia els joves estan molt informats, tenen molt clar el que són els efectes visuals, el que són els videojocs, el que és animació, tenen molt clar també les àrees d'aplicació, també el que seria amb joieria o amb les empreses d'automoció, i coneixen molt bé, llavors saben que això és una professió i es volen dedicar a aquestes àrees, clar. Doncs moltíssimes gràcies, i tot i que a nosaltres ens encantaria quedar-nos en aquesta festa, veurem com treballen ja en aquestes àrees 2 exalumnes de l'escola. Entrarem a la sala noble del convent de Sant Agustí per mostrar-vos com l'animació, com el 3D ja no només serveix per a l'animació, sinó que veurem 2 exemples, un de disseny gràfic i un altre d'arquitectura. Doncs serà d'aquí uns minuts en directe. Ara saltarem a una altra exposició. En aquest cas, la Sara és els Martí, Serrallers i Forjadors 1915-2015, al Cercle Reial Artístic. Ens ensenya com treballa a la tercera generació dels Martí. Doncs ara mateix estem al pati del Cercle Artístic, on hi ha una 50ena de persones per aquí al meu voltant, tant aquí com per les escales, que volen veure aquesta demostració del que és això de ser mestre forjador. I qui coneix millor aquest ofici és una persona que treballa amb el ferro des de fa molts i molts anys.
Ara mateix el veiem aquí enfeinat, treballant amb una de les figures que volen mostrar en aquesta demostració. Ell és del Xavier Martí, que precisament va seguir l'ofici del seu besavi, que va obrir el primer taller de forja a Barcelona ara fa 100 anys. Bona tarda, Xavier. Bona tarda. Explica'ns una mica com va això de treballar amb el ferro, perquè veiem allà el foc, a quina temperatura es fica, com es pot modelar. Normalment forjar vol dir alterar la forma d'un ferro mitjançant la calor a 1.200 graus, a partir de 1.200 graus. Això és el que fem nosaltres. Escalfem el ferro i una cosa tan dura com és el ferro ens transforma en xocolata i podem picar i podem donar qualsevol forma que vulguem, de la manera que vulguem, sempre que el ferro estigui a un mínim de 1.200 graus. A 1.300, 1.350 es fondria. Aquesta forma la doneu sempre amb una mena de martell, no? Sempre amb martell, amb un martell de bola, un martell de pena, un mall, una plana, sempre amb martell. Segons aquest tipus de martell s'aconsegueix una forma més arrodonida o més recta, no? Depèn, ja quan hem de fer bonys rodons els fem amb el martell de bola, quan hem d'estirar el ferro ho fem amb martell de pena i si hem de picar molt fort fem servir el mall. Explica'ns ara mateix en què esteu treballant, què és això que esteu muntant? Estem posant uns reblons, un segon. Si trepitja el llautó no passa res, no patir, perquè el llautó es corre. Veiem com dona indicacions al Xavier de com s'ha de fer exactament, no? Ara el que estem fent és agafar l'atril aquest, que com que aquesta gent ens han deixat la sala, els hi fem com a regal, aquest atril. Llavors ara estem reblonant la part de l'atril, el que és on t'aguanta el paper, amb el que aguanta el peu. Part del que hem fet aquí ho portem fet perquè no tenim temps en 3 hores fer tot aquest mastodonte. Però sí que intentem fer el màxim que podem aquí perquè la gent vegi el que és treballar amb ferro, el que és picar el ferro, etc. Doncs moltes gràcies, Xavier. Deixem continuar treballant i hem de dir que... Moltes gràcies. Aquesta no és només l'única activitat que s'ha organitzat aquí al Cercle Artístic per celebrar aquest centenari del taller de forja, sinó que també hi ha una exposició a dalt, al primer pis, on es repassa la història d'aquests 100 anys del taller de forja. La visitarem, serà també d'aquí uns minuts. Tenim 3 punts de connexió en directe, anem d'un a l'altre. Tornem ara als jardins de Salvador Espriu perquè la Laura ha comentat que aquesta concentració de Stop Pujades Transport ha començat a marxar per la Diagonal en direcció Francesc Macià. Veiem-ho. Doncs sí, ha començat fa escassos 5 minuts. Com podeu veure, una vintena de persones estan darrere meu amb una pancarta per reivindicar que el transport és un dret i no un luxe. Els esteu sentint. Diuen transports públics a preus populars. És una concentració de Stop Pujades Transport contra el contracte de la T-Mobilitat, que us explicàvem que la T-Mobilitat serà una nova targeta que de moment encara no està en marxa, que aquest any ja volen que comenci en fase de proves i que preveuen que el 2016 es podrà utilitzar a Barcelona i el 2018 a tot Catalunya, i seria una targeta integrada dels 84 títols que podem utilitzar actualment i amb un xip identificador dels moviments de cada persona per tal de poder obtenir descomptes i poder obtenir un preu més raonable pel nostre transport, pels nostres viatges en metro, en autobusos i, en definitiva, en tots els transports públics de Barcelona i de Catalunya. Ara mateix, com bé dius, Emma, som a la Diagonal, ens dirigim cap a Francesc Macià, hem estat parlant amb els organitzadors, els hi hem preguntat per la ruta d'aquesta concentració, però encara no volen desvetllar cap a on ens dirigim. De moment som a Diagonal en la confluència, estem a punt d'arribar a Via Augusta. De moment aquesta concentració segueix en marxa, us demanarem pas si sabem més detalls sobre més persones que es puguin adherir a la marxa o sobre on es dirigeixen i quina és l'acció reivindicativa que pensen fer. Farem i també us informarem de possibles incidències en el que queda de programa de BTV Directe. També tenim el Gorka a punt per ensenyar-vos una part d'aquesta exposició del convent de Sant Agustí de treballs d'alumnes de l'escola FX Animation. Anem-hi en directe. La inauguració de l'exposició 3D
Art Metamorfosi Digital, per mostrar-vos com el 3D no només serveix per a l'animació i ara en veurem un exemple de la mano de un exalumno y actual profesor, o sea que supongo que sacaste buenas notas en la FX Animation, ¿no, Lorenzo? Buenas tardes. Buenas tardes. Sí, efectivamente me fue muy bien. Soy exalumno y trabajé unos años como freelance en el mundo de la industria de la publicidad. Y actualmente me encuentro en la escuela de FX como profesor, me estoy dedicando al aspecto de la postproducción, de la fotomanipulación sobre todo, con Photoshop. Pues vamos a ver un poco de esta fotomanipulación, unas fotografías que integran también el 3D y me comentabas que sobre todo tienen su salida en la publicidad. Vamos a empezar a ver un tomate que tú has creado con un ordenador. ¿Cómo compusiste esta imagen que estamos viendo? Sí, digamos, esto es un trabajo que hice ya hace un par de años por un cliente de Italia. Y consiste en un tomate así troceado en cubitos, porque el cliente vende, digamos, el producto, el tomate sin piel. Pero esto no es un tomate real, no es la foto de un tomate que esté cortado. Lo que estáis viendo ahora es exactamente todo en 3D. Pero explica el proceso, porque me comentabas que tú tuviste que incluso modelar un tomate cortado en cubos. Exactamente, con mi software 3D tuve que modelar, digamos, como una esfera, dándole detalles de lo que se puede apreciar ahora, como cubitos, un poco desordenados, digamos. Y luego mapeé, cuando digo mapear, entiendo pintar el objeto 3D con la textura real de un tomate, que realmente tuve que quitar la piel y hacer la foto para generar la textura que luego se puede apreciar en el modelo. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies. Ara començarem a veure un altre exemple de dues mans. En realitat, el Lorenzo va fer una fotografia d'aquesta d'aquí, que no tenia el tatuatge, i després va construir també un model en 3 dimensions amb un filferro que va fotografiar i després va introduir aquesta textura de l'aigua i fins i tot afegir aquests peixos per tenir el resultat final. Aquesta seria l'aplicació principal de la fotografia amb integració en 3 dimensions, però us parlem d'una altra disciplina que també veu d'aquest disseny, com és l'arquitectura. Potser és una de les àrees on el 3D és més important, Lluís, perquè cada vegada em comentaves que els despatxos d'arquitectes ja no precisen d'arquitectes i us precisen a vosaltres, no? Bona tarda. Hola, bona tarda. Bueno, de fet, la feina ara és la que és, tots sabem la situació en la que estem, en tots els sectors, però el 3D és un bon punt de partida, per exemple, per entrar, o és una bona solució per poder entrar en un despatx d'arquitectura i un bon reclam tant per l'hora de vendre projectes com a l'hora de presentar-los, exposar-los, fer proves de materialitats, tot el que és necessari per finalitzar un projecte o per dur-lo a terme. Aquí estem veient la teva obra, aquest disseny que tu vas fer des de zero, entenc, en 3 dimensions, i em comentaves també que en l'arquitectura, especialment per ser una àrea que sobretot treballa amb espais, en profunditat de camp i amb totes aquestes coses, el 3D és sobretot molt important. Sí, la veritat és que el 3D ara, des de ja fa bastant temps que és bastant essencial, però ara el 3D va agafant mica en mica més importància, es va obrint bastant més al món i a l'hora de projectar pel propi arquitecte també és una eina de gran utilitat a qualsevol nivell. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, Lluís. Enhorabona per aquesta feina. Esperem que et vagi molt bé també, que es trobava fent unes pràctiques després d'acabar amb aquesta escola FX Animation Barcelona 3D School. Us hem mostrat només un parell d'obres, però si voleu podeu passar-vos per aquí pel convent de Sant Agustí. És una exposició oberta al públic i totalment gratuïta que podreu visitar fins al 28 de setembre. Doncs podreu anar-hi des d'avui al convent de Sant Agustí a veure més obres, a banda de les que el Gorka us acaba d'ensenyar en directe. De seguida anirem a una altra exposició. Dir-vos que aquí al Palau Sant Jordi continua entrant tranquil·lament, amb molta tranquil·litat, el públic d'Alejandro Sanz, que avui fa aquest primer concert de 2 a Barcelona de la gira Sirope. Fins i tot hi ha gent asseguda que encara ha decidit no entrar. El concert començarà a les 9. I ara, quan ja falten només 5 minuts per 7:45, el que farem serà tornar a connectar amb la Sara, que és el Cercle Reial Artístic a Ciutat Vella. Us recordo que està seguint i aprofundint en l'exposició que també s'inaugura aquesta tarda, Els Martís, Serrallers i Forjadors 1915-2015.
Doncs en aquesta mostra el que s'hi pot veure sobretot són elements decoratius fets en ferro. El que sí que repassen són aquests 100 anys d'història del taller de forja de Barcelona que va iniciar precisament el besavi del Marc Martí i també del Xavier Martí que hem parlat abans i que estava treballant amb el ferro. Explica'ns, Marc, aquí en aquesta exposició què hi podem trobar? Què és el més especial que podrà veure aquí la gent? Bueno, aquí tenim una mica peces de tota la història, des que vam començar. Potser el més especial és aquest cartell que teniu aquí dalt, que és un cartell fet a l'any 16 i que està fet sense soldadura, no existia la soldadura elèctrica, està fet amb reblons i amb dos típiques claus de forja, de llautó i de serreta. Això és potser el que és més significatiu perquè ha estat 100 anys, pràcticament 100 anys penjat al carrer Vilén a la ciutat de Barcelona. Precisament explica'ns això, 100 anys d'història, com es fa per mantenir viu aquest ofici i que no s'acabi? Bueno, la veritat és que en el nostre cas són 3 generacions. El meu germà és el que continua, però no té fills, vull dir que aquí s'ha acabat la nissaga i els altres germans tampoc tenim fills que es dediquin a això. I és una cosa bastant recurrent, o sigui, moltes de les famílies que s'han dedicat a aquest ofici han sigut 3 generacions. És un ofici que pràcticament ha desaparegut, s'ha perdut bastant, perquè fer les coses de ferro a mà, sense els mitjans que hi havia aleshores, és una cosa avui en dia molt costosa i la gent difícilment ho paga. Són molt pocs els forjadors que es dediquen a fer treballs realment artístics. De moment encara continua viu l'ofici, encara podem veure demostracions, com veiem fa una estona aquí al BTV Directe, i com veieu aquesta exposició podeu veure tot tipus d'elements de ferro, però també hem de dir que els podeu veure per diferents carrers de Barcelona. Teniu fins al 27 de setembre per venir a veure aquesta mostra. Vinga, doncs 3 minuts i seran 7:45. Sortim ja d'aquesta exposició sobre la forja i la serralleria, aquests oficis que ens ha explicat la Sara, i marxem ja. Acabem aquesta edició del BTV Directe amb imatges de l'Avinguda Diagonal Aribau amb Tusset, perquè ha estat seguint la Laura aquesta concentració d'Stop Pujades Transports des dels Jardins de Salvador Espriu i acabem en directe amb les imatges d'on són ara mateix aquest col·lectiu. Fins demà. Thank you.